A la cuina batràs tots els rècords. Aconsegueix amb l'avantguàrdia la nova batedora Papimix Blue 600 de Taurus a un preu irrepetible. Aprofita de la gran potència que té per batre, picar i triturar de la manera més còmoda, fàcil i ràpida. Cartilla diumenge 17 i emporta't la batedora per només 29,95 € amb l'avantguàrdia. Centres de recollida Condi Supermercats.